Una altra denominació d'origen, la d'Utiel Requena, es vesteix avui de gala, perquè arrenca la 20ª edició de la Fira del Vi de Requena. És un aparador per a donar a conèixer els millors caldos de la comarca. Allí està Carme Bor. Carme, què podem trobar a la fira? Quines són les novetats d'enguany? Hola, molt bon dia. En esta 20ª edició de Ferevin destaca sobretot un protagonisme especial que tenen els caves valencians. Sabem vostès que la denominació d'origen Utiel Requena és l'única a la comunitat que pot elaborar caves que cada volta són més coneguts a tot Espanya i sobretot més consumits i més valorats. Per exemple, este que tenim així va ser el millor cava de tot Espanya del 2005. Però així a Ferevin sobretot hi ha tota classe de vins, els que es puguen imaginar, i especial atenció sobretot als elaborats amb la varietat autòctona d'ací de la terra, Bobal, que per si no ho saben, a banda de fer molt bons vins, també té altres propietats com que retarda l'envelliment i és anticancerígena. També en esta fira altres cellers de la trentena que es presenten s'han decantat per la destil·lació i presenten així també este aiguardent. En definitiva, són 4 dies de fira, d'ací de Fira del Vi de Requena, així a l'avinguda d'Arrabal, i que està oberta fins diumenge. Si vostè ve en tren, ha de saber també que tindrà descomptes en el seu tíquet degustació. Gràcies, Carmen. Un bon lloc per a passar esta vesprada els pròxims dies.